Unes 58.000 persones a les Balears consumeixen alcohol addictivament, una droga legal, acceptada socialment, però que a llarg termini acaba sent destructiva. Entre els menors de 14 i 18 anys preocupa que un 20,1% dels joves han consumit cànnabis en el darrer mes. Una situació que Projecte Home vol combatre amb programes de prevenció on la responsabilitat sigui de tots. Una persona tiene esta capacidad preventiva de ejercer una acción preventiva desde mi puesto de trabajo, desde mi ocio y mi tiempo libre, desde mi entorno familiar, y eso es un poco lo que nos permite realizar actividades en cuanto a prevención comunitaria. L'addicció als jocs i les apostes en línia és cada vegada major, malauradament produït pel reclam d'esportistes famosos, referents per a molts. Acabarà regulant-se, perquè tampoc és de rebut que esportistes de renom surtin per la televisió o el món online, precisament, promocionen les apostes. Projecte Home demana al govern treballar plegats en la prevenció de les addiccions. A les conselleries de treball, en tant en quant, competent de inspecció, de salut, etc., i a la conselleria d'educació, perquè tant en l'àmbit escolar com en l'àmbit de les competències relacionades amb el treball i la seguretat laboral, pues, dir-vos que aquí hi som, tenim l'experiència, en sabem, anem a treballar conjuntament. L'entitat celebra dijous el seu 32è aniversari.